És el 111è dijous que ens manifestem. Aquest és el dietari de la repressió i de la solidaritat amb els encausats. Dijous 28 d'octubre, l'hora solidària es fa abans de la conferència de Josep Lluís Alay al Cinema Castellet de Perpinyà. El director de l'oficina del president Puigdemont, convidat per la delegació del Consell per la República, parla d'una Catalunya independent en el món del segle XXI, de Washington a Moscou. Divendres 29 d'octubre, l'estat francès decideix ampliar fins al 30 d'abril del 2022 el tancament dels colls de Banyuls i de Manresa i dos passos a Cerdanya, que havien de reobrir aquest diumenge després d'un any i mig de blocatge. I el mateix divendres, l'Ajuntament de Perpinyà diu al col·lectiu 7 de novembre que no vol l'estelada al Castellet per la Diada. Els serveis municipals no autoritzen a pujar per desplegar-la al final de la manifestació contra el Tractat dels Pirineus. S'arxiva la causa contra 8 dels 12 bombers investigats per haver participat en una manifestació independentista el 2 d'octubre del 2017 a Girona, l'endemà del referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre. La jutgessa descobreix, després de 4 anys, que molts d'ells ni tan sols hi eren. I el dissabte 30 d'octubre, uns desconeguts aparten les pedres i reobren el coll de Banyuls que bloqueja el govern francès. El diumenge 31 d'octubre es fan eleccions a l'Assemblea de Representants del Consell per la República. Per Catalunya Nord és elegida amb 42 vots Maria Costa, batllessa de Banyuls d'Arles. Dels Banys d'Arles, Dels Banys d'Arles. Dimarts 2 de novembre comença el judici que durarà fins l'endemà als 9 de lledoners al jutjat de Manresa. Els 9 van participar el 2019 en protestes contra el trasllat dels presos a Madrid per ser jutjats. La Fiscalia demana fins a 7 anys de presó i la Generalitat 18 mesos per a 3 d'ells. Els Mossos ferits no poden reconèixer els implicats i admeten que no van veure els acusats aixecant cap barricada. Més d'un centenar de persones, vingudes d'arreu del país, s'apleguen a les portes del jutjat per donar suport als encausats. A Tarragona, la Carme, que estava citada als jutjats investigada per delicte d'ultratge a la bandera en el marc de les protestes de l'octubre del 2020, decideix desobeir i no s'hi presenta. I el mateix dimarts, la Fiscalia sol·licita 9 anys de presó per l'Àlvaro i en David de Parets del Vallès, detinguts el 18 d'octubre en la manifestació contra la sentència del procés i empresonats durant 17 dies a la presó de 4 Camins. El col·lectiu de 7 de novembre fa una crida a omplir d'estelades la manifestació de Perpinyà com a resposta a la prohibició de l'Ajuntament, governat per l'extrema dreta, de penjar l'estelada al Castellet durant la Diada de la Catalunya Nord. I el dimecres 3 de novembre, els 9 de lledoners es neguen a respondre a la Generalitat com a mesura de protesta per l'acusació que manté l'administració catalana contra els manifestants. Més tard, la magistrada avança que 6 d'ells seran absolts perquè la fiscal anuncia que els retira l'acusació de desordres públics i la manté, però, rebaixada pels altres 3 implicats. Es presenta a Call d'Atenes l'inici de campanya per l'absolució de Roger Aguayo, detingut pels talls de la C25 a Bgur, a la comarca d'Osona, durant la vaga del febrer del 2019, s'enfronta a una pena de fins a 4 anys de presó. Vet aquí la setmana.